era un edifici per a les associacions, dubte que realment n'hi hagi aquesta necessitat des de les associacions, a mi no m'ha arribat. S'ha proposat i s'ha proposat, i jo en això estaria totalment d'acord, per ahir un centre, un viver d'empreses, podria anar per ahir. Si, per exemple, clar, això n'hi hauria que parlar en els tècnics, per la qüestió de l'adequació dels espais i tot allò, però ahí podria anar també l'escola d'idioma, que ja ho tenim, hauria que veure com s'adapta, hi hauria que veure si ells poden traslladar també les classes, si poden, si és possible, les classes del centre d'ensenyament d'adults. Jo el dotaria de contingut, portaria ahir activitats, per exemple, no sé si potser el CIAC podria anar ahir. Jo el dotaria de contingut. Pense que si a alguna associació li fa falta, allí té algun local, però és que jo crec que no va fer-se. És una qüestió d'estudiar a veure quines són les necessitats reals i veure si se poden adaptar a l'edifici. El problema és que, anem a veure, tu saps com jo que han venut és un edifici intel·ligent, no sé si l'han construït, eren molt intel·ligents quan ho pensaren, però que l'edifici és intel·ligent i que estalvia el 35% de l'energia, si no recorde mal. Estalvia el 35% de l'energia, però gasta un 65% que abans no devien de pagar. És un edifici car de mantindre. A més, és un edifici tecnològic. Ahir no li pots donar a un conserge, a un funcionari les claus i dir-li on hi tanca. Allò va tot a través de domòtica i tot això. Veurem, d'ací 2 o 3 anys, quant es costa la broma. Ja que, jo estic d'acord amb tu, el que n'hi hauria és que dotar-lo de contingut. A mi se m'ocorreixen aquesta sèrie de coses. Sempre tenim de compte que tindrien que veure quins edificis de l'Ajuntament o ja no estan servibles i per tant tenen una millor instal·lació o se poden tancar o s'han de reutilitzar. Des de luego, en les properes legislatures el que no crec que aquest Ajuntament necessita més espai ni per a tancar cotxes ni per a fer activitats. Però és que el problema és que a mi el que m'agradaria saber és què pensa fer l'equip de govern, perquè per a 2015 ja ho hauríem, però per ara no han dit què van a fer. Idees n'hi ha moltes, però clar, ahir n'hi ha que parlar de les tècniques, perquè de vegades els polítics poden tindre idees brillants, però sempre has de parlar de les tècniques. Per això jo t'he dit que aniria per ahí, per dotar-li realment un contingut social.